Nois i noies, estem a punt de començar el Laurdianament especial del mes d'agost, perquè aquí no descansa ningú. A l'agost també tenim programa, com sempre, però un programa que hem volgut i hem decidit que seria un programa d'estiu, un programa musical, un programa per somiar, perquè avui tots els que trepitjaran el plató de Laurdianament seran músics, però músics i, més a més, joves. Perquè aquí a casa nostra tenim cada vegada millors músics i gent que sent més aquella passió per la música. I què millor que gaudir de les vacances d'agost que fer-ho parlant de música i de músics de casa nostra. Començarem amb una entrevista amb un violinista jove, molt jove, un jove talent, perquè ell va ser el guanyador del primer concurs, bueno, del primer premi, perdó, del concurs Joves Talents Musicals d'Andorra. És violinista, té només 17 anys i em fa molt de plaer tenir-lo avui al programa perquè ens aproparà a la seva vida, a la vida d'un jove músic, molt jove, però amb una grandíssima carrera per endavant. Ell es diu Eduard Moya i, ja dic, amb 17 anys, una promesa del món del violí. I seguirem amb música també, però amb dos convidats també del país que fan un duo fantàstic, perquè toquen arreu, a Sant Julià i a qualsevol indret d'aquest país. Estic parlant de la Tresina Serra, la pianista Tresina Serra, i estic parlant també del saxofonista i cantant Guillem Tudó. Així que ja veieu, eh? Tindrem música per donar i per vendre el programa d'avui. Així que comenceu a posar-vos còmodes, perquè avui somiarem, com mai, gràcies a la música dels joves andorrans. Avui ens visita al plató de Laurdianament un estudiant que és jove, que és músic, que és més jove del que jo pensava, perquè acabem de parlar, jo pensava que ja li fotia més anys dels que tenia, i resulta que en té menys. Això amb música està molt bé, perquè si ja fa el que fa amb l'edat que té, què farà quan tingui la que jo pensava que tenia? Oi, que complicat que ho he fet, no? Que complicat que ho he fet. Amb això vull dir-vos que ell és un català que va ser el guanyador del concurs de Joves Talents Musicals d'Andorra, amb el qual m'afalaga ser també cada any jurat, i que us puc ben dir que el concert que va fer en l'entrega de premis va ser extraordinàriament brillant, eh? Perquè va escollir una peça que tinc el cor, que em té el cor robat, que és... Podem tancar la porta, si us plau? Que veig que passa gent sempre i sentim, però bueno. I que em té el cor robat perquè és Sarasate. Amb això us vull presentar a una persona que el violí ja, amb la seva curta edat, ja forma part de la seva vida, que és l'Eduard Moya. Com estàs? Molt bé, encantat d'estar aquí. Escolta, un plaer tenir-te aquí, eh? Això de que juntin dos violinistes amb un plató pot ser molt perillós. Estem decorat això amb violins, també, perquè que es vegi que estem aquí en situació, eh? Em va agradar molt veure la teva actuació quan vas guanyar el concurs. Et vaig felicitar llavors, que no ens coneixíem, però em va ser un plaer conèixer-te. I et vaig proposar de seguida que vinguessis, perquè quan et vaig sentir tocar, et vaig sentir amb ulls de violinista, però també amb els ulls de periodista vaig pensar que no hi ha de venir aquí, hem de fer país. A més, formes part de la Jonca, sí, de la jove orquestra dels joves d'Andorra, de l'Orquestra Nacional de Cambra d'Andorra. Llavors, avui tenim aquí, ja veieu, decorat el plató de manera molt musical, amb el seu violí. Doncs em feia plaer, doncs un mica el premi que jo volia també pels que havíeu guanyat, que poguéssiu passar pel programa, que poguéssiu parlar de tot allò que esteu fent, de l'amor que sentiu pel que feu, i sobretot dels projectes, no? Dels projectes que teniu. Sí. Però clar, jo pensava que aquest home tenia 21 anys i ara em diuen que té 17. Clar, dic que ja se m'han trencat els esquemes. Toques llavors molt bé per 17 anys Sarasate. Molt bé, eh? Molt bé, molt bé, eh? Molt bé. Començarem pel principi. Què et passa pel cap i quan per escollir el violí com a instrument? I per què el violí i no un altre? Bé, realment la meva història és molt peculiar. Jo quan era molt petit, et parlo de... Ui! Sí. 2-3 anys, recordo que els meus pares em posaven als concerts d'any nou. Sí, sí, sí. Bueno, els famosos d'Àustria, sí, de Viena, sí. I jo pues, em quedava embobat veient-los i amb unes baquetes de bateria que teníem, jo em posava a imitar el director. O sigui, em posava davant del televisor i em posava a dirigir. I en aquell moment estava el Lori Massel, sí, i el Nicolaus Harnoncourt. Sí. I era bueno, de l'any 2003 o així, i bueno, cada any em posava, i això els meus pares pues, van observar que jo realment... T'agradava. Que em quedava embobat, sí. I que m'agradava la música. I van decidir apuntar-me a una acadèmia que es diu Música Activa, i jo vaig començar...
els primers passos amb l'elecció d'instrument i bueno, vaig decidir el violí perquè trobo que és un instrument que, o sigui, és el del que... Li treus el potser so, un... Sí, el sí. so que m'agrada, o sigui, sí. m'encanta el que seu so. Que t'omple més, no? Sí, sí. I a partir d'aquí doncs, vaig agafar els primers passos amb el violí i després el que vaig fer, ja quan tenia 8 anys, vaig canviar d'escola i me vaig anar a l'escola... de la música de Sant Adrià de Besòs, sí. l'escola municipal de sí. Benet Valls, sí. i allà vaig estar amb, la, bueno, amb una professora que em va marcar molt, que es diu Judit Ortega, sí. si la coneixes. Denomenada sí, però no la conec personalment. Però, I sí. i bueno, vaig estar a aquesta escola fins a assistir a primària, sí. fins als 10 o 11 anys, i després vaig fer les proves al Conservatori de Barcelona sí. i a l'Oriol Martorell, sí. i vaig entrar a l'Oriol Martorell, i bueno, fins ara he estat fins a segon de batxillerat i he fet tot el grau professional allà perquè l'Oriol Martorell és una escola, bueno, és un institut d'escola artística sí, sí. i té l'arrel de, bueno, de primària sí. i de secundària. Jo he centrat a secundària. I bueno, secundària es fa els estudis de secundària i batxillerat més el grau professional de música sí, sí. i ara de dansa. Sí. I bueno, doncs he estat estudiant amb dos professors. Bueno, he estat 4 anys amb una professora que es diu Heike Grafe i 2 anys amb un professor que es diu Xavi Alós i bueno, el meu pas per l'Oriol Martorell crec que ha sigut molt profitós i bueno, fins aquí ara. Bueno, doncs molt bé, una trajectòria maca també. Sí, sí, sí. També és difícil perquè l'edat que tens compaginar tantes hores de dedicació amb el violí, perquè clar, calen diverses hores, juntament amb els estudis no és pas tan evident, no? No, realment, bueno, aquest any sobretot ho he notat moltíssim. Ja, ja. Perquè combinar un segon de batxillerat amb un grau professional i unes proves a l'ESMUC o a un superior... No és evident. No, és una càrrega... I ara perquè m'ha acabat, però durant aquest any ha sigut un any molt estressant. Però bueno, també això t'aporta... Bueno, et fa més fort i... Sí, sí. I bueno... Allò que diuen, el que no mata engreixa. Sí, que sí, no mata sí, engreixa, clar. No? I després, doncs, altres sí, anys, sí. altres anys, doncs, ja no serà... Ja no, ho veuré d'una altra manera, sí, no serà sí, tant. Sí, sí. No, però és veritat, que a vegades no... Et veig força desestressat de cara, per portar sí. aquest estrès intern que tens, no? Però de veritat, o sigui, no és fàcil, La gent ha d'entendre que sí, sí, sí. un segon de batxillerat exigeix ja molta dedicació, però un grau professional de violí, o de qualsevol instrument, dedica també... demanen molta dedicació. Llavors, sí, sí, compaginar-ho sí, tot, per això et dic jo, li queda temps a un tio de la teva edat amb un segon de batxillerat tocant el grau super... algú trec per allà. Et queda alguna cosa de temps? A vegades, per exemple, quan vaig a Andorra pues, intento també descansar amb l'orquestra o quan, no sé, tinc algun concert o intento... Hi ha cap de setmana que intento un dia pues, no, intentar no fer res, però sempre intento portar intentar tot dels estudis pues, molt al sí. dia i bueno, això també pues, exigeix una planificació i que siguis molt ordenat, sí, ordenat, sí, sí. i si no és que és difícil. Clar, és que si vols, difícil, sí, sí. si vols fer música, o sigui, has de ser una persona molt, molt organitzada i que sàpigues molt sí. gestionar el teu temps, sí, perquè sí. és que si no, sí. no treus el temps per estudiar. I el moment que tens per estudiar, aprofitar-lo en silenci i amb concentració sí, plena. Sí, sí, més val qualitat que no temps. És millor a vegades fer una hora que no... 3 hores sí, i de qualsevol manera, i amb sí, el telèfon sí, sí. i ara un WhatsApp, no. Silenci, no? Jo prefereixo treballar menys, però molt intens, que no posar-me 6 hores i realment fer 3. A tu no et passa? A mi em passava, a la teva edat, així, quan estaves acabant carrera. Estava tan concentrat, tocant amb tant silenci, tancat a la meva habitació i així, que em passava hores amb una concentració de poder treure el màxim so, el més perfecte sí. possible, l'afinació, sobretot amb dobles cordes, que em tornaven boig. Em tornaven boig perquè m'encantava, vull sí, dir. Sí, sí. He sigut sempre molt boig. A mi m'ha agradat el que no li agrada a ningú, sempre, però bueno. Sí, soc com anglès, no, soc com anglès, però en versió violí, saps? O sigui, al revés del món, no? I estava tan acostumat a estar hores en silenci que quan de cop sortia a la vida, al carrer, per anar al conservatori, per anar on fos, si algú pitava el claxon o algú fotia un crit, m'atabalava moltíssim. Perquè estava acostumat a estar sí, molt concentrat. Sí, tan ficat en el món, no? Sí, i sempre em fotia cares així com dient «Ah, oh, quin soroll», no? Sí, que com que sí. l'extern et molesta. Vius en un món com allà aïllat, no? És... Sí, realment, sí. O sigui, ser músic és sí. una professió bastant particular, sí. perquè sí, sí. és com que tots estem en el nostre món i tot el que sigui com fora és com que sí, sí. et molesta, és sí. com que soroll de sí, fora. Sí, diu «Ai, oh!» No, és que és la vida, ja, però quin soroll, no? Sí. Com dient, podeu baixar el volum? Dius, no, és que la ciutat no té volum, no sé. Saps? És així, sí. saps? Però costa a vegades, antecedents familiars a casa, en teníeu? De músics? Bueno, jo que sàpiga,
el meu besavi, per part del meu pare, era guitarrista, però no... era autodidacta. No professional, i... sí. Sí, bueno, tocava, però... Sí. Tocava, però va aprendre tot ell mateix i, vale. I duïda. Molt bé. O sigui, duïda, vull dir. Autodidacta, sí, sí. Sí, autodidacta i bueno, pel que sé, hi he vist algun vídeo d'ell tocant, era una passada, un mega crack i bueno, així d'antecedents no hi ha cap més que ell i bueno, a part d'això, també va intentar ensenyar-li al meu pare una mica la guitarra, però no, al final no. Ningú no va seguir aquesta arrel fins que va ser el besnet que va arribar i el seu germà. Sí. I tots dos, tu. El teu germà és una mica més petit que tu, sí. Que també sé que es van portar premi també al concurs. Sí, segon premi. Ell té, el teu germà... 14. 14, 14 i 17, 2004. Sí, sí. Doncs molt bé, no? Molt, sí, sí. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Dos violinistes en una casa. Quin horror. Quin horror. Ho dic perquè jo de jovenet tocava amb el meu pare era catedràtic de piano i jo tocava amb ell, però clar, no li tenia cap mena de respecte. Perquè clar, era la confiança. No, i a vegades ja ara realment passo de dir-li res, però abans sí. Fa dos anys, tres, intentava dir-li, corregir-li o sí. Ajudar-li amb coses a... Música, ara ja no, ara ja passes. I ara m'envia a cagar. És normal. La confiança, clar, el que diguem, que fa fàstic. Jo dic, però si em fessis cas series molt més... Molt més professional, no? Però no, deixa'm estar tu, què vols? Ah, sí, m'envia a cagar. Mon pare, que el cel sigui, em passava igual, també. Va, anem a tocar. I a vegades acompanyava algú altre i... No, agafem aquí, no. I quan... No, no sé què, i a mi em fotia canya, i penso... Ai, tu! La família de músic és una mica complicat. Sí. Perquè és, hi ha tanta relació que és molt difícil sortir-se sí. I posar-se com... La Bartoli, la mezzo italiana, la professora de la seva mare. Bueno, jo no voldria veure una classe amb ella. Que la vaig conèixer en persona també quan va venir aquí a Andorra, vam estar parlant i és una grandíssima mezzo. Però és el mateix, la mare, professora, li ha donat una tècnica fantàstica, una escola boníssima. Però clar, a vegades la confiança fa fàstic. Sí, que diguem que... per aquesta cosa, clar. Jo me n'alegro d'haver agafat la música per la meva pròpia elecció i no també per... gràcies a que els meus pares doncs, van saber observar que m'agradava. Però no perquè ningú tingués algun parent o el que sigui que fos músic sí. I que ja em senti d'alguna manera condicionat, sinó sí. que va ser perquè jo realment volia. Clar. I això... Pues, té el doble de mèrit. Bastant orgullós, sí. Això, sí, que és una elecció meva. Sí, no et ve allò que dius, mira, és violinista perquè fa tres generacions que són tots violinistes. És com una herència, no? Sí. Però, en canvi, ser tu el primer fa com més il·lusió. Sí, no? sí. Sí, certament, Bueno, jo també, el meu avi va ser el primer tècnic, el meu padrí, que diguem aquí, el meu avi va ser el primer tècnic de Ràdio Andorra. També. Sí. I mira per on el net ha acabat fent televisió, és una miqueta rebuscat, però bueno, és allò que dius a vegades, no? També sense massa antecedents, que també et fa més il·lusió, no? També ser tu mateix amo del teu destí, no? Un hombre y un destino, una pel·lícula que vam fer fa anys, no? Però bueno. Escolta, parlem de més temes. Quina relació tens tu amb el teu violí? T'hi portes bé? Esteu a punt de divorciar-vos? Com va això? No, el meu violí jo crec que és o sigui, un violí que és prou potent. A vegades trobo que és massa potent. Quan li busco alguns matisos més suaus, més a piano, pues, crec que em costa una mica. Però bueno, ja també, quan en el seu moment buscava un violí que sobretot que em donés molt so. I clar, tampoc pensava en aquests matisos i ara pues, amb el temps sí que m'he adonat que potser aquests matisos pues, sí que amb el temps els hauria d'anar buscant més. Però bueno, amb el violí estic... molt content amb el... Tenint un bon violí, jo sempre he pensat que un 75% ha de ser el violí, Sí, però realment... el so que vols, si vols, el treus tu. Sí, és curiós, perquè un mateix violí... Sí, amb mans tocat... d'un. Clar, mans... és que, o sigui, realment, tocar el violí, jo sempre penso que és com anar per la corda fluixa. Sí. Perquè realment és una cosa tan abstracta que has de... No només tocar on toca, sinó... tocar on toca, en el just exacte, amb el pes exacte, amb la força... I amb el so perfecte, i l'afinació impecable... Amb la precisió, és un joc de forces, i també depèn de com tu mateix siguis. Sí, sí. Si una persona és molt més ampla o molt més prima, també influeix en el so i com com s'adapta el violí, perquè és tota una història. O sigui... Bueno, era Paganini que ho deia, que el violí és un tercer braç. Sí, o sigui, ha de formar part del teu cos, si no malament. Sí. I és veritat, realment que dius, clar, és un element extern, la veu la tens... Una soprano, un tenor, una mezzo, tenen la veu, el seu instrument és la seva pròpia veu, està dintre del seu cos. Però el violí ha d'acabar sent també una part del cos, perquè veritablement funcioni, no? I aquesta gent que diu, no, és que no em sento massa còmode, malament. Clar. Malament, falta alguna cosa, falta un 1%, no? Doncs, parla'ns una mica del teu violí, un violí català. Violí, sí, violí és el Luthier Vidal.
De Barcelona. De Barcelona, de carrer Girona, crec que és. Em permets? Sí, sí, és una còpia del, del Clementi i bueno, que està força bé. Diu, està força bé, diu, ja estic acostumat amb ell. Quan fa que el tens? Farà 3, 4 anys, sí. 4 bueno, anys, jo crec. I t'has acostumat bé. Sí, sí, sí. Saps que el problema que teniu els violinistes que veniu aquí a Andorra sovint i viviu a Barcelona, per exemple, és la humitat, que no sí. N'hi ha. Jo a vegades quan vinc aquí a Andorra... Un serpentí d'aquells. Li poso el dampit, sí, que és sí. Per l'humitat... Sí, i que perquè... és aquella espècie de serpentí que es posa... Sí, sí, sí. Sí. Com li digueu, això? Dampit. Jo no me'n recordo mai del nom. El serpentí que es mulla l'esponja aquella. És una cosa així, una tirada de color verd. Sí, sí. Es mulla amb aigua i ho poses... I va donant humitat, va donant humitat. És un violí molt maco. Escolta, però jo està molt bé que parlem de violins, però jo és que m'agafen tentacions, però millor que el toquis tu. Què et sembla si toquem una mica el violí? Val, què vols que toqui? Doncs no sé. Et sembla bé un Bach. Bach? Oh, seriós, acadèmic. Vinga, va. Sí. Vale. Sí? Sí? Us va bé aquí la càmera? Sí? Escolta, això és un plaer, un concert aquí en directe. Mira, em sento, bueno, farà que em sento com l'emperador aquell d'Àustria que feia venir els concerts aquí a casa seva i tocaven per ell. Mira, sol que la gent es veu també, que si no dirien quin monopolitzador, no? Però bueno, Bach, per exemple? Sí, sí, doncs vinga, va, doncs endavant. Tot teu. Bravo, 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 bravo. Quins records em porta aquest banc de la meva època d'estudiant, Meravellós, Mira, realment... potser és una de les peces... A mi si estaràs d'acord, Si no estàs d'acord, m'ho dius, Aquí no has d'estar d'acord amb mi per res, Que som molt democràtics en aquest programa. Però, de veritat que... jo quan tocava, sobretot aquesta part d'aquesta sonata, no? És tan... Místic. Sí, místic. Sí, perquè és com fer un instrument polifònic d'un instrument que no ho és. Jo el que m'imagino abans de tocar sobretot aquesta sonata i aquest moviment, l'adagio, m'imagino, o sigui, la paraula profund, perquè ha de ser que surti de sota terra. Sí, sí. I també m'imagino que estic construint com una catedral, sí. Perquè realment les obres de Bach han de ser una catedral i tot això també m'ajuda, sí. També per qualsevol instrument crec que és molt bo abans de tocar imaginar-te què vols exactament, sí. Perquè amb això ja guanyes molt. Clar, sens dubte. O sigui, et poses i ja només amb això tens un 90%. Guanyat. O sigui, ho puc asseure. Has provat de tocar-ho alguna vegada això mateix? Clar, aquí estem tocant en un teatre que també l'estudi acústic fa doncs, que el so sigui perfecte, però amb una catedral on la reverberació és increïble... Alguna vegada sí que recordo... És meravellós, Sí, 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 realment... És un... És que se l'ha fet express. És un repertori... És que està fet express, està fet express. Sí. És com l'orgue. L'orgue, si el toques fora d'una catedral... Vale, sí, però no. No, és clar. Jo ho he tocat a vegades, m'han deixat entrar en una església d'aquestes grans, així, i m'he posat a tocar, i és que estic sol, però disfruto sol, no sé com dir-te. És un so tan diferent, aquella reverberació, és com imponent, no? I aquesta peça té un cert punt de misticisme, però diuen que Bach ha estat sempre el mestre dels mestres, no? El meu pare deia que era el mestre dels mestres. Harmònicament insuperable,
harmònicament insuperable. Tècnicament també insuperable. I tècnicament també insuperable, no? Però a vegades, com tot el que passa amb el que és una mica intel·lectual, no és el que majoritàriament agrada. Sí, realment s'ha de... Sí. Per apreciar-ho, s'ha de tenir un cert coneixement i s'ha d'interioritzar i també endinsar-te en el món, sobretot de la clàssica, entendre-ho. Tal qual. I clar, jo entenc que bueno, la gent, per dir-ho d'alguna manera, la gent normal que no té aquesta sensibilitat cap a la música clàssica, pues, entenc que d'alguna manera pues, no li provoqui res, però crec que només pel fet de sensibilitzar la gent... Sí. I que sàpiga apreciar, per exemple, una obra de Bach que val que sigui molt densa, però només això ja crec que et fa obrir-te moltes portes i tenir molta més consciència del que fem, sobretot. Sí, però quan diuen, no, és que Bach a mi m'avorreix una mica, toques la xacona i diuen, ah, bueno, però aquest no. Jo penso que és el mateix. La xacona ja és l'obra, ja... Ja, és l'obra, no? Sí, però dius, sí, però sí, és Bach igual, és el mateix senyor. Però dius, ah, oh, aquesta sí. Jo, ah, va, sí. Parlem-ne. És que, clar, és que a vegades la gent és molt, molt ràpid a l'hora de titllar, no? Aquest no, aquest sí. Sí, és com dius, un compositor sí. I només, ah, bueno, aquesta obra, sí. No, però aquest compositor, per exemple, té moltes més obres que són... Sí. No sé, per exemple, Mozart, doncs tothom diria la flauta màgica, però és que Mozart té concerts per violí, concerts per clarinet, sonates... Fantàstics, en té 5 de meravellosos, no? Mira, parlant de concerts de violí, no sé si has tocat el de Tchaikovsky. Ui, no, Tchaikovsky encara em queda una mica lluny, jo crec. Però bueno, no tan lluny. No, he tocat concert de... Brahms? No, he tocat Bruch. Bruch, molt bé, Max Bruch. I ara estic tocant Mendelssohn. Bueno, Mendelssohn, fantàstic. Sí, Mendelssohn és... M'ho pintes bé, perquè mira... Beethoven, Mendelssohn... Sibelius. No, perdó, exactament va ser. Aviam com t'ho dic. Tchaikovsky, Beethoven i Brahms van ser els tres que van fer un únic concert per violí. Sí, sí. De fet, a la història de la seva producció musical només van fer-ne un. Sibelius crec que també, no? I Sibelius potser també, sí. Però sobretot aquests tres, de Brahms, Beethoven i Tchaikovsky... Diu, van fer només un, però se'l podia haver estalviat. Diuen alguns com dient, renoi, com ens va patir, no? Quina tela, no? Tant el de Beethoven com el de Brahms, com el de... Clar, un post-romàntic, l'altre romàntic, l'altre clàssic romàntic. Però déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Tècnicament molt difícils. Jo, un dels meus favorits, ho ha sigut sempre i ho serà, a més com enllaça el segon moviment amb el finale, el de Tchaikovsky. Però... És una passada, aquest concert. Però és que és una passada, és que tal qual és una passada, no? Però escoltes, clar, música de Tchaikovsky d'una altra mena, i potser t'omple menys, a mi m'agrada tota, la de Tchaikovsky, però dius, potser no. Però sí, sembla que sigui música com més senzilla, no? Sí. Manera, els valsos, sí. O alguna serenata, o el llec d'encines, o una música més així... Sí, o Mozart, senzilla, però... un Mozart, toques clar. Un Mozart que la gent et diu, ai, sembla fàcil. Però ha de semblar fàcil, però... ha de semblar, exacte. És que realment... Ha de semblar-ho. Exacte, jo, d'aquella manera és que... No és fàcil. Sí, no és fàcil. Jo penso que sobretot el violí és un instrument en part primitiu, però perquè d'alguna manera exigeix a l'intèrpret fer-ho tot, d'alguna manera. Perquè a vegades hem de fer coses contràries, és a dir, aquí més força, aquí menys. Hem de fer coordinar els dits, però de manera contrària. T'exigeix també una entrega màxima en cada interpretació, perquè realment tu agafes per exemple un piano i toques i ja et sona. Un violí, per fer-lo sonar, és un procés molt llarg. És l'exemple que sempre poso, també. Trobar el so, són moltes coses que fa que el violí sigui el que és. Costa. Jo vaig fer piano també, però dius, és que, en veritat, el piano, jo recordo que el primer dia que vaig tocar el piano, feia així i sonava. Sí. Jo vaig estar un any... Realment, també té les seves dificultats rítmiques... Sí, però i dos claus a la vegada, i dos mans. Sí. Però jo recordo que quan vaig estudiar violí, és que el primer any només vaig fer postures, només. Jo ja volia deixar-lo. Jo vull tocar, jo vull tocar, jo pago per tocar. És que no hi havia manera. No, que si la posició, que si... Quin fart. I quan vaig tocar la primera nota ja em vaig emocionar que no vaig deixar mai i més. Ja, no? Després entrem a les escoles. Cada escola té una manera de posició, l'agafa d'art, d'aquí... No sé. I clar, que és un món... Sí, molt ampli, cada, molt ampli. Cadascú té la seva manera de... Diuen, com deien, cada maestrillo tiene su librillo, sí, no? Sí, és com els dos dies doncs, també. És veritat, i aquí pot estar més a gust amb una cosa o amb una altra. Tu si t'haguessis d'encasellar amb un repertori o amb una època històrica concreta de compositors, amb quin t'especialitzaries, si poguessis? Aquesta és molt bona pregunta. Gràcies. Gràcies, la meva feina. A part de tocar el violí també és la meva feina. Realment no tinc així un període històric com...
més destacat, però sí que m'identificaria amb la segona meitat del segle XIX. Ah, anem molt bé. Anem que molt bé. No, tota aquesta sí. Cuida de compositors, Dvořák, sí. Strauss, Mahler, sobretot Mahler. Sí, sí, sí. Brahms també, tota aquesta cuida de compositors. Aquest post-romanticisme alemany, sobretot. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Va, és de la música que trobo que més m'agrada. És la més intensa. Jo sempre dic el mateix. També s'ha de dir que el violí, aquí com el veiem, no? Antigament el violí quan s'utilitzava doncs no existia aquesta part, quan es feia més servir el barroc. Sí. Perquè era, el violí s'apujava com aquí, no hi havia vibrato, clar. Tocaven més aquí el pit, ara es va posar, doncs ja es va anar modificant amb el temps, sí, sí, no? Sí. Tot i que l'instrument segueix en el mateix, no? I llavors per això també parlaven de la viola de gamba, no? Que clar. Era de gamba perquè es posava entre les gambes, entre les cames, sí, sí. No? No, però és curiós perquè et dones compte de que una de les èpoques musicals amb les quals pots treure un so més sorprenent al teu violí és amb el segle XIX. Sí. Perquè, clar, a mi que em diguin, ah, jo posava vibrato al segle XVIII, peces del segle XVII i segle XVIII, jo li posava vibrato. I els meus professors, no hi havia vibrato en aquella època, ha de ser un so... Jo, ah, doncs jo li poso. A mi, si em treuen el vibrato, també, em maten. No? Quan ets estudiant, sí que et posen com uns esquemes, sí. Això aquí, però després, quan tu ja és professional, realment ets lliure de fer sí. El que... Com, mentre la teva interpretació sigui coherent, sí, sí. Et pot agradar es permet. Menys o no, però sí. Ha estat permès. Sí, quan parlem de vibrato, pels que no sigueu amants del violí, quan parlem de vibrato és quan agafem el violí, em permets, eh? Sí, sí, sí. El violí no és una nota plana, sinó que, per exemple, seria, per exemple, o fer el vibrato, que seria el so aquest més viu, no?, que seria, doncs el vibrato, clar, sí, al segle XVIII no existia. És, no? És un recurs també per treure més so, més matisos. Clar. Clar, depèn, o sigui, un vibrato més petit, més tancat, potser en un estil barroc intens, sí. Pot encaixar sí. Més o... Bueno, és que hi ha molts vibratos també. Però és més el mateix. Això de no vibrato, sí, vibrato és... Sí, però cadascú s'ha de fer la seva interpretació, igual que feia Chopin, sí, sí, sí. No?, que el tempo robat el va inventar ell, no? Doncs, sí. Te l'has de fer teva. O, per exemple, quan Beethoven... Sí. Va passar del paradigma clàssic al romàntic. Clar. No estava ben vist per aquests canvis de dinàmiques que, sí. Que semblava com si... Com era si, tot molt normatiu. Com sí, si sí, tu sí. Donés un cop i realment sí. Després de Beethoven tothom feia aquestes coses sí, i sí. Bueno, realment crec que és això que... El primer és el que casca. Clar, el primer sí. És el que... El que casca. El que sí. Agafa tot. Perquè és el revolucionari el que casca. Sí, llavors sí, tothom sí. Fa el mateix després, no? Perquè clar, el que va fotre el primer casino a Las Vegas el van matar els de la màfia perquè... Van invertir 20 milions l'any 20 i pico, o l'any 30 i pico, van invertir 20 i pico milions de dòlars de l'època. Sí. I el van pelar. Però al cap de, després de matar-lo, al cap de 2 anys, ja havien recuperat tot. I mira ara Las Vegas, el que produeix. O sigui, el primer sempre casca. Ja, sí. Sempre sí, casca. Sí, o sigui, millor no ser el primer, ser el segon. Sí. Que provi un altre, és com els medicaments. Que el provi un altre. Si no es posa blau, me'l dona. Si no, deixem-ho, no? Que provi ell. Tu que vull aguantar, eh? Moments bonics en la carrera d'un violinista. Per exemple, t'has pujat moltes vegades a escenaris? Sí, realment cada vegada em pujo més a escenaris. Sobretot ho intento per agafar rodatge i també sentir-me més a gust a l'escenari, amb el públic i aquesta manera de connectar i cada vegada pues, fer-me més a l'escenari. Molt bé. Què penses en el moment que surts? Abans de començar a tocar, què et passa pel cap? Ui, és que és, cada situació és, em passen moltes coses pel cap, realment. Bueno, intento sempre estar tranquil, de vegades intento fer meditació els 5 minuts abans, sobretot per sortir el més calmat possible. I també, bueno, és normal que tots els músics pues, abans de sortir a un escenari pues, tinguem aquesta sèrie de nervis. Bueno, vol dir que estàs viu. I la qüestió és cada vegada pues, aprendre a controlar-los i també saber gaudir d'ells, perquè sense aquests nervis no estaries... totalment entregat i concentrat en la teva interpretació. I penso que és això, que és saber-te posar i cada vegada és amb el temps, crec que vas guanyant coses i vas sentint més còmode i és... Sobretot el que es diuen tables, no? Agafar tables, no? Sí, agafar tables. Que això és fonamental. Sí, al principi dius tot és un món, però jo, ja, saps? Sí, clar. Jo la primera vegada, sí, sí. Segona, i després ja a poc a poc sempre aquests nervis és impossible que no estiguin, perquè sí. Si no seria impossible... No, si una persona que estàs viu, no, els sentiments has de tenir, sí, sí, tant sí, positius sí. Com negatius, és que si no estaries viu, series com un robot. I llavors, sí, sí, sí. Mira, és com aquests mètodes també xinesos i japonesos per tocar el violí sense saber solfeig, i que són com màquines que tots toquen igual.
jo, violí, piano, són instruments on el sentiment és fonamental. Sí. Diuen que no hi ha cap vibrato igual, no? No, realment no. I també el que trobo de la música que és excepcional, o sigui, quan tu interpretes una peça, al cap d'un minut fas sí. la mateixa peça i sona diferent. I és impossible, és impossible que et soni exactament igual amb tot. Clar, clar. Això també ho trobo magnífic, perquè és una manera d'enriquir-la. Sí. I trobo que amb les màquines pues, bueno, és una interpretació i aquella. Ja està. Bueno, tu mateix, la peça que has interpretat ara mateix de Bach, aquest petit moviment, un tros d'un moviment, si la toques d'aquí 2 anys, seguirà sent la mateixa peça, però tu hauràs madurat canviaria, sí. i sonarà diferent. Sí, sí, i cada vegada sonarà millor. Peces, no? Sí, sí, i realment es nota el canvi també. I també t'adones el teu progrés, perquè realment arribes i dius, hòstia, però això, la tècnica aquesta... em costava tant i ara no. Bueno, perquè vas avançant, no? Vas avançant. Sí, sí, sí. Jo recordo que en una botiga, fa anys, un amic meu es volia comprar un piano i em va dir, acompanya'm, que va bé com sona, que tu saps, perquè vull un piano. I jo, però si qui més dones no saps tocar el piano. I jo, no, però que vull que sigui bo. No sé. Bueno, va, doncs t'acompanyarem. Comprar un piano per no tocar el piano, però és igual, volia un piano bo. Doncs és igual, s'ho podia permetre, li vaig acompanyar. I recordo que vaig provar-ne diversos i quan estava provant un vaig dir, aquest, sens dubte. I el de la botiga em fa així com dient, bé, agafa't més carn, agafa't més carn, i anem en comissió. No? I em diu, vostè és violinista, veritat? I jo, perdó? I sí, però com ho sap? Diu, no, bàsicament perquè quan ha acabat de tocar s'ha quedat amb la nota fent així. I sóc dels que quan hi ha un pianíssimo del piano, és ja, com si pogués fer un vibrato, que no sona res, però jo, per mi sí. Saps? O sigui, jo sóc dels que fa vibrato amb el piano. Mira, raro, ja t'ho dic que era raro, però bueno. Això de la violia tant tocar. Sí, és que no, vols fer la nota la vols fer teva, no la vols que sigui estàndard, no? És com una mania, no? Però bueno. Dels escenaris que has trepitjat, del que guardis un record més especial, sigui per emoció, sigui per importància, sigui per... Quin escolliries? És que ara mateix no recordo així cap escenari en particular, però bé, és que he actuat a tants escenaris que no sé... Està bé, amb 17 anys en tants, vull dir, déu-n'hi-do, no? Molt bé, recordar, molt bé. Bueno, he actuat des d'Alemanya, aquí a l'Auditori Nacional, a l'Auditori Barcelona... Bueno, realment recordo un molt especial. Primer cop que vaig tocar el Palau de la Música de Barcelona. Ah, molt bé, allò, també, sí. Va ser un moment... Corprèn, eh? Sí. Molt especial per mi perquè, bueno... És un lloc molt, molt emblemàtic i per sí, tot el que, sí, per tot el que significa. Sí. I bueno, vaig tocar fa 4 anys o així i realment va ser una experiència... O sigui, estava més nerviós pel fet de tocar el Palau que no el que anava a tocar, realment. Clar, ja. I és una experiència... Bueno, va ser una de les experiències més boniques davant d'un escenari. Bueno, i a més és un lloc que corprèn perquè és que és preciós. Eh? Sí, és sí, que és sí, preciós, allà és aquell modernisme. Mira, doncs a fora hi ha una estàtua molt gran, molt gran, molt gran, del mestre Millet antic. Mira si sóc antic jo, que era profe del meu pare. Aquell Millet va ser professor del meu pare. O sigui, imagina't jo, ja et doblo l'edat i te la triplico, però quasi. Però bueno, Déu-n'hi-do. Doncs felicitats, tu. Ara parlem una miqueta de la teva vinculació amb Andorra, no? Formes part de la Jonca, com arribes a formar part de la Jonca, com arribes a presentar-te al concurs de joves talents musicals, com arriba la teva vessant andorrana? Bé, doncs la col·laboració que faig amb l'Orquestra Nacional d'Andorra ve de que, bueno, alguns músics de Catalunya venim aquí també a reforçar l'orquestra i també fer-la més gran. Sí. I, bueno, David Martorell pues, i amb diferents també companys que anaven i bueno, pues, també m'ho van comentar i em va semblar una proposta interessant i, bueno, vaig enviar un correu a la Teresa. Sí. I que és la cap de producció, sí, de la ONCA, i bueno, li vaig comentar que estava molt interessat en el seu projecte i també m'havien parlat molt bé de la Fundació ONCA, perquè realment fan uns projectes realment meravellosos i cada projecte té la seva particularitat i també admiro molt la seva capacitat de canviar i recrear-se en, sí, en les, o sigui, en els projectes, i realment cada vegada que estic m'ho passo molt bé i és una manera també de desconnectar i gaudir del que fas. I bueno, tot això ve de... Bueno, vaig començar a venir al maig de l'any passat. O sigui, fa justament un any. Un any, molt bé, sí. I bé, doncs, a partir d'aleshores, doncs, el fet d'estar aquí doncs, també m'ha donat... Vincular-te amb el concurs. Sí, gent. Sí. I de fet, el concurs ve
perquè la Teresa pues, va, a vegades va informant de coses que es fan aquí i va informar d'aquest concurs i, bueno, i jo ho vaig veure interessant i ja que pues, estava també aquí a Andorra vaig decidir apuntar-me i... Veni, vidi, vinci. Sí, sí, i tot ve de... Vine, vi, tot ve de... Ja està, sí, sí. Com Juli César. I una cosa porta l'altra sí. I... Ja està. I anar fent, sí. I d'aquí dos dies a mig el Pelman fent un duo. Ja està. Bueno, ja m'agradaria. Amb el Zuckerman, no hi ha cap problema, no? Però... molt bé, molt bé. No, no, endavant, tu, endavant. Ets molt jove, tens molta carrera per endavant, no has de perdre mai l'embranzida que tens, aquesta força que tens de, sí, de ganes sí, de fer-ho. Sí, per això et demano, també mirant a la càmera, que ens facis una mica un missatge per tots aquells joves, primer, que pensin que la música clàssica és com una cosa arcaica. Aquí teniu un tio de 17 anys, que a mi m'han dit que lliga bastant quan toca el violí. Ara ens ho explicarà. Ara, ens explicarà. Ara ja li he canviat el color. Ara ja no és color de Bach, ara és color ja d'un altre color. Ara ens ho explicarà. Però aquí teniu un tio de 17 anys que està enamorat del violí, enamorat de la música clàssica, que donaria la seva vida pel violí, que no sé si l'emportaria a una illa deserta, però ja li preguntaré després també. Però fes un sí. missatge per aquella gent que pensa que la música clàssica és arcaica i després també per tots aquells que es volguessin dedicar al món del violí. Bé, realment penso que per entendre el que realment som ara és com la història. Necessitem saber d'on venim i el que érem per saber el que som i on volem anar. I en la música això crec que és molt important, ja no només pel fet de sensibilitzar a la societat i també amb això crec que tindríem un món millor, sinó també perquè la gent crec que s'està perdent una gran quantitat de música realment que li podria servir, o sigui, que podria ser molt profitosa i penso que només pel fet d'apropar-te una mica i intentar comprendre-la crec que ja ens faríem a cada un de nosaltres molt més feliços i també saber apreciar les coses, tenir sensibilitat i per tots els, aquells que es vulguin dedicar a la música realment no us enganyaré i és una professió molt sacrificada, moltes hores i de vegades no té la seva recompensa i d'altres vegades sí. Però davant de... És com la vida, davant de les dificultats, si realment una cosa t'agrada i lluites per ella, al final acabaràs sortint i acabaràs aconseguint el que et proposis. I penso que la música és de les professions més boniques que hi ha i també quan fas un concert i la gent veus que plora o que t'aplaudeix o que felicita només per fer el fet aquest de fer feliç a la gent i fer gaudir, crec que això fa la música que sigui tan, tan meravellosa i crec que és el missatge que volia enviar a tots aquells que vulgueu realment fer música. I, bueno, era això, simplement. Escolta, no podia ser millor, de veritat. No, no, en sèrio. Sí, no, no. Quan les coses es fan amb passió, quan les coses es fan amb passió, és perquè hi ha una convicció. No? Sí, i jo realment... Sí, ningú t'ha obligat a fer violí. He tingut molts moments de passar-ho malament i de bueno... I no és fàcil, no, i és molt sacrificat, ho deies. No, hi ha diumenge, amb violí no hi ha diumenge. No, no hi ha dia de descans, no hi ha tancament per festa setmanal. I realment tampoc tenim un... Els músics, això és veritat que no tenim com un horari, de tal hora fem això, sinó que és una professió bastant autònoma, de, sí. per dir-ho d'alguna manera, i, bueno, tu pots sonar tu mateix, però el que sí que ha de ser constant, o sigui, ha de ser un treball que sigui, que et dediquis realment a fons. Mira, això em feies pensar, perquè està molt bé que et donguis el testimoni aquest, perquè crec que és, val més que mil paraules, no? Encara que siguin paraules. Vaig estar amb el nostre cap d'estat, amb el nostre copríncep, i un dia, en un acte que vam coincidir així, van venir com uns testimonis a parlar d'aquell tema, però eren testimonis que ho havien viscut en primera persona. I no era el cap d'estat que parlava d'allò, sinó que eren uns testimonis que parlaven de la seva experiència, no? I li vaig dir, monsenyor, una molt bona iniciativa, no? Que sí. parlin. Diu, avui, em va dir una frase que li he recordat ara, vam estar la setmana passada junts, i vaig tornar a recordar, ja fa temps d'això. Avui la societat vol testimonis, no vol arguments. Sí. Com diguent, què millor que un jove que es dirigeixi als joves i demostri que el moviment es fa caminant. Sí, sí, sí. Perquè, clar, o sigui, si ho et dic jo, diran, no, però si un jove és molt més fàcil. O sigui, que el que has dit molt bé, sincerament. És una carrera sacrificada, però és una carrera apassionant. Té preu, la passió? No. Doncs llavors, què més dona, si costa?
és també una professió, no, jo tampoc ho considero una professió, sinó és una passió i sí. La música és un, per mi és una manera de viure. És un estil de vida. O sigui, ho pots dir ben clar. O sigui, que li agrada tant que si no li paguessin ho faria igual. Però li heu de pagar, eh? Sí, no, clar. És com jo. D'algú de menjar. Jo clar. També ho faria de gratis, però no ho faig de gratis. O sigui, no, o sigui, saps? Realment he fet moltes coses sí. Gratis i sí, clar, home, sí. M'encanta i ho faig. Però sí que, clar, també el que no trobo bé que a vegades la música sigui un treball també que estigui poc valorat sí. O poc pagat. Això sí. Realment els músics crec que fem una gran feina i crec que la societat hauria de ser més conscient del sí. Que fem. Realment. Sí. I crec que, bueno, també tinc molts projectes en ment d'intentar apropar a la gent al món musical de la clàssica i... Com per exemple? M'expliquen algun d'aquests projectes, m'agrada. I bé, bueno... Ja tiro el guió, si vols, ja tiro el guió, va. Va, explica. Sí. Algun projecte que tenia en ment és, bueno, intentar, per exemple, crear la meva pròpia escola de música o intentar apropar-me a escoles i fer... intentar ensenyar la música des del meu punt de vista, sinó no des del punt de vista de professor... Tan acadèmic, sí. Sí, sinó apropar la gent i que realment vegin algú músic, realment professional, que es deixa la vida i això també realment crec que enganxa molt. Sens dubte. I sí. Crec que això és el que pot, és el fil que pot fer que la gent s'uneixi. No, sí, és la manera. O sigui, com molta gent no coneix la música clàssica, no perquè no els agradi, perquè no han tingut l'oportunitat. És clar, totalment d'acord. L'òpera igual. Aquest és el problema. Jo, no han tingut l'oportunitat. Jo sí, no, que sí. He tingut l'oportunitat d'escoltar, per exemple, els concerts d'Ainhoa, doncs probablement no estaria ara tocant el violí. No, és que no ho sé. Clar. Però clar, la cosa és que vaig tenir l'oportunitat també meu i realment vaig veure que era, sí. que era el meu. O sigui... Sí, però s'ha de dir que els violinistes tenim un punt raro, eh? Sí, no, mirat, tenim un punt sí. De raro i ho hem de reconèixer. No, ho reconeixem, sí, abans sí. Que ens ho diguin, aquest tio raro. Sí, sí, no, sí, ja és sabem veritat, que som raros. No, però és veritat, perquè, clar, un xaval de 16 anys doncs et parla de certes coses. No, jo vull tocar els 24 capisses de Paganini. I la gent el què? Sí, sí. I quan s'entén el que és, diu, aquest tio no està bé. Clar, la música, sí. En certa part, t'obliga sí. També a renunciar a altres coses. Clar. Altres, per exemple, quan hi ha gent, tinc amics que estan estudiant altres coses, doncs a vegades ells poden sortir o fer altres coses o passar-s'ho bé. I tu, a treballar. I jo ja està cobrant, d'alguna manera. O sigui, però... Sí, però no m'has respost si lligaves o no lligaves. Bueno, aquí... Jugant al violí, lligues o no lligues? Depèn del context. Si dius que sí, s'apuntarà molta més gent, que ho sàpigues, eh? No, clar que depèn del context, broma. No, però sí, per si vols per lligar, o sigui, pots lligar. O sigui, és si avui dia no cal tocar el violí per lligar. No, és una manera, sí. És una manera, no? Però, sí, ja no només per fer de lligar, sinó que impressiona i també sí. Pues, desperta curiositat. I la gent ho vol provar i diu, ostres, tu, això és... Aquest tio és raro, tocar sí, el violí. Sí, no? Sí, fa, sí. Ja només que s'apropi. Sí, per què no juga a bàsquet com tothom, no? Saps? O per què no juga a tenis? Jo jugava a futbol fins fa dos anys i jo al final vaig haver de deixar-ho perquè combinar-ho amb la música o era música sí. O... Sí, i segons amb qui juguis, perquè dius una patada mal donada, els dits són fonamentals, eh? Sí. Jo vaig agafar una, com es diu allò? Realment... Allò que no pots aixecar sí. El braç, o sigui, em va agafar una, com es diu? Bueno, i just quan acabava carrera. Uah. I em van dir, ara 3 mesos d'immobilitat. Jo, què? I mira, i em veies per les nits que feia així. I així ho vaig curar i al cap de 15 dies estava tocant ja. Però no t'ho pots imaginar. Et miro. Com si m'arrenquessin la pell. Ah, no, no, però clar, és que em va agafar l'època pitjor de la meva vida. No podia. Ara 3 mesos de descans. No puc. Sí. Penso que els músics també hem de fer esport i hem de tenir... Sí, ment sana, incorpore sano. Sí. També estirar és molt important. Abans jo, bueno, ara no ho faig gaire, he de ser honest, però és molt important abans de tocar i després i també tenir un temps de fer una mica d'esport, anar a córrer o el que sigui i això també... Seria molt tema posicional, Sí, esvergir-te una mica. I a més, el que deien, hi ha molts... Van publicar els nord-americans fa temps com es diu, un estudi que parlava de malalties derivades de la pràctica d'instruments professionalment parlant. Gairebé cada instrument tenia diverses malalties associades. I és increïble. Tu, com jo, si se'ns veu en banyador, bueno, a més, baixa l'audiència, però si, tinc més jo tinc més desenvolupat aquest ombro.
sense fer gimnàs, només perquè del clar, mateix fet, moviment sí, sí, sí. Ja fa... I clar, no se't veu igual, se't veu com un ombro més musculat que l'altre i no has fet res. O, ja, o les mans, més agilitat. Jo, per exemple, tot sí. Això ho tinc clar. D'agafar l'arc sí, sí. O aquí dels dits d'articular. O sigui... A mi alguns alumnes em diuen que ja tinc la mà feta per tocar el violí, que la tinc com cap allà. I un va perfecte, la tinc al lloc ja. La tinc com una mica corbada. Diu, la tens perfecta, feta a mida. Jo sí, la vaig fer a mida, la vaig encarregar de sèrie. Ja, sí, la vaig encarregar de sèrie. No, però bueno, podríem estar parlant molt més, eh? Se'ns faria eterna, però és molt interessant. Jo avui us dic també a l'audiència que ha sigut un plaer tenir una persona com l'Eduard Moya, perquè és una persona que encarna com a jove tot allò que ens agrada veure en els joves, no? Que és passió, que és dedicació, que és responsabilitat, que és respecte i que és, de veritat, sang a les venes. Perquè avui hi ha molts joves de la teva edat que tenen de tot a les venes menys sang, perquè estan com... Sí. Ah, quin pal, no? M'ho passo. Una mica de sang a la vida. Sí, de despertar. Sí, home, desperta't, fes, actua, mou-te, viu, respira, no? I això ho sap fer molt bé. Ens ho ha demostrat amb el seu violí, l'Eduard. Va guanyar el primer premi del concurs Joves Talents Musicals d'Andorra, com dèiem. Forma part de la Jonca, ja és membre de la Jove Orquestra Nacional de Cambra d'Andorra. I, bueno, li desitgem que tingui una trajectòria molt, molt més llarga, no?, per endavant, que és molt jove. I aquí estarem, si més no, per assistir a concerts. Jo et volia preguntar mil coses més, però és que saps què passa? Portem sí, ja tres quarts d'hora, ja. És que jo, aquí. Sí, però igual ens tanquen la paradeta, no sé, saps? Allò que dius, podríem parlar molt més. Però jo sí que abans de marxar, sí que voldria que et sotmetessis a un test pel qual ha passat fins al nostre cap d'estat. I fa no gaire va passar fins a l'ambaixador d'Espanya. O sigui, que és un petit test que faig jo molt malintencionat, com tot el que faig, ja ho saps. Soc una mala bèstia, però que són preguntes, una paraula, i tu has de respondre el primer que et vingui al cap. T'atreveixes? Va, sí? Sí. Quantes preguntes m'ha posat cara de poc convençut, també us ho dic. El tinc cagadet, cagadet, ara mateix. A veure què em fa. Quasi més que tocar el Royal Albert Hall, Quasi. Doncs sí? Doncs cap al test, que hi falta gent. Preparat, Eduard? Sí. Et veig amb cara d'acollonit. Sincerament, et veig amb cara... Està més acollonit ara que quan tocava, És que és fort, això, El tinc a les meves mans. Vinga, va, preparat, sí? Sí, de veritat. Un color. Color verd. Un sentiment. Passió, alegria, felicitat. Molt bé. Són diversos, però són tots bons. Una fruita. Poma. Un verb. Jugar. O llogar, què has dit? Jugar. Ah, jugar, pensava que he dit llogar, ja tens propietats no, per llogar. No, però quan toques jugar. Vale, sí, no, correcte, divertir-se, sí, jugar, vale. Paraula, una paraula. Paraula, amor, per exemple. Una beguda. Fanta? Taronja o llimona? Taronja. Vale, jo no puc perquè tinc al·lèrgia amb aquesta, amb un colorant. Una estació de l'any. Estiu. Un mes. Desembre. Un dia. 7. Un número. 11. Un viatge. Viatge... No sé... exactament, no sé... Encara que no l'hagis fet, un que voldries fer, per exemple. Anar, per exemple... Itàlia, per exemple, no sé. Itàlia, bueno. Podries anar a Gènova i així de pas veus el violí de Paganini. Sí, també. Ja, sense voler, Sense voler. Sí, sí, sí. I si guanyes el concurs Paganini, també saps que el podràs tocar, Té un Guarnerius del Gesú fantàstic. Una part del cos. La part superior, diria, els braços, crec que és... Fonamental. Fonamental. Un cotxe. Volíem parlar aquí de cotxes. Un Audi, per exemple. Sí, amant dels cotxes, també. Bueno, no estic molt ficat, però sí, un Audi crec que és un bon... És una bona elecció. Una olor. Això és interessant. Dolç? L'olor d'algú dolç? Bueno, barregem gust amb olor. Bé. Diferent, sí. Una sensació. Una sensació... nervi. Però nervi bo, no? Sí, de treure tot el que tens i de no sé, com passió, o sigui, bé, tenir aquest nervi. Molt bé, sentir-te viu, vaja. Sí. Molt bé. Un país. Un país.
Andorra. Res a dir. Encantat de la vida. Aquest noi va per diplomàtic. Mira, em tenien avui l'ambaixador per aquí, d'Espanya. Dic, jo, escolta, si queda una vacant, que el truqui, perquè és diplomàtic de mena, també. Eh? Però, bueno, una ciutat. Una ciutat. Interessant. Viena. Musical. Molt musical. Sí, m'has dit molt musical. Una cançó. En el teu cas, podria ser una peça per violí. Si cal. Una peça... Concert Tchaikovsky, al violí. Bé. Anem bé, eh? Anem molt bé, eh? Anem molt bé. Aquesta no me la penso. Tinc un alter ego de 17, aquí, de 17 anys, eh? Un alter ego, eh? És que és veritat, és que és apassionant aquest concert. Un llibre. Un llibre. No sé, un llibre... realment... diria, per exemple, la biografia de Gustav Mahler, que tinc pendent per així, però trobo que és un compositor... fascinant. I... Cert, ho és com la seva música, sí, és veritat. Per això també s'ha portat tant al cinema. Per sí, algú sí. Serà, no? Una pel·lícula. Una pel·lícula. Realment, no m'he ara cap, no. No sé... per exemple, no sé, Jurassic World, per exemple. Molt bé, sí. Veu un monstre i menja el teu violí. Fantàstic. Fantàstic, ho trobo perfecte. Sí. No, que broma. Una flor. Una flor. Ara hi ha la planta carnívora. Rosa. Vale. De quin color? Vermella. Passió, eh? Saps sí, que sí. Això vol dir passió, no? Sí. Vale. Ho sé. Sí, ho sé. T'agrada punts suspensius? M'agrada gaudir de la música. No t'agrada? No m'agrada... que no em surtin les coses com vull. Benvingut a la vida. Sí. Benvingut a la vida. Això ho vull dir. Sí. Una... Ets molt perfeccionista. Una virtut. Si no fossis perfeccionista, no series violinista. Constància i entrega. Molt bé. Un defecte teu. Un defecte meu, timidesa i també a vegades soc una mica dubtós. Avui ho has superat bastant, eh? Això. S'ha de dir que venies... No semblava, eh? Pensava que ui, estava una mica cagadet, eh? Però no, bé, ja anem agafant. Gran part de la culpa tens tu. Bueno, ja me n'alegro. Una mania. Una mania. Interessant. Deixa'm pensar, manies, ara. No sé, quan, per exemple, estic estudiant, i hi ha un tros que no em surt i una altra vegada hi estic i no surto i és com que m'enganyo i fins que no surt no. I aquesta mania és bueno, de no saber com parar i mirar-ho de distància sí. Que em faci una volta, torno de vegades sí. Soc, a vegades m'obsessiono molt i estic sí. Allà ha de sortir, ha de sortir sí. Sí, aquest pizzicato amb la mà esquerra, amb un staccato volante i dius, però sí. Qui era aquest desgraciat que va composar això, no? Per exemple, no? Sí. I al final fins que surt, bueno, està bé. Un bici confessable. Un vici. No sé. És que no sé què dir-te. Jo te'n diria un, mira, i et conec. No et conec tant com això, però... Perfeccionisme. Sí, ets bastant perfeccionista. Segur que ets perfeccionista estudiant i treballant una peça, no? Sí, som molt... Doncs perfeccionista podria ser un vici a la perfecció, no? O arribar a la màxima perfecció possible, no? Sí. Un pensament. Un pensament... O sigui, en quin sentit? El que et vingui al cap. Algo que t'agradi, un pensament, deixar com, jo què sé, allò, com un epitafi. La pau al món. Satisfacció. Ah, molt bé. És que és molt avorrit això de la pau al món. Tothom diu el mateix, saps? O sigui, satisfacció. Sí, pròpia i aliena. Sí, està content amb el que tu fas i amb el que produeixes, també. Molt bé. Doncs ja està, veus que no hi ha tanta tortura? Sí. Veus? És que també la gent aquí de seguida... Ja està, eh? Sí, està, no? Sí, estem, no? Sí, és que ja no sé ni el que està. Sí, està. Doncs ja està, ja veus, no hi ha per tant, eh? Bueno. Alguna pregunta i... Vinga, continuem. Com deia Franz Liszt, estimat Eduard, un dels meus compositors favorits, que ja saps que jo soc liszttià i paganinià. Soc raro, ja t'ho dic jo que soc raro. Paganini i Liszt tenien un gran vincle. Sí, realment. molt. De fet, Liszt va composar... O sigui, crec que va ser l'any 1831. Sí, bueno, té... Varios estudis d'execució transcendental, campanela, la famosa campanela de Paganini, el va convertir ell en estudi també d'execució. Sí. Però recordo que crec que va ser l'any 1831 que va tocar Paganini a París. I en aquell concert,
una sala plena com aquesta, si no m'equivoco, entre altres hi havia Schubert, hi havia Schumann, hi havia Liszt, hi havia diversos dels immortals. Sí, imagineu-vos sí. Quin concert. Mira com devia tocar Niccolò Paganini, que Schubert va abandonar la seva família i es va dedicar a la música. Va abandonar tots, dona, tot tothom. Va dir, passo de tots, vaig a fer música. Liszt estava fent sempre coses molt romàntiques i va començar ja amb les rapsòdies hongareses i amb la virtuositat típica de Liszt. Schumann va canviar l'estil compositiu. O sigui, mireu com va afectar a les ments escoltant directe a Paganini, no? Això, el que es diu, un efecte de catarsi, no? Va canviar la vida i va provocar un algo dintre que et va fer canviar com a persona. Doncs això és el que a vegades fa que una persona canvi de vida quan coneix algú que li fa trobar la passió cap al seu instrument, no? Tant de bo això ho puguis fer tu per molta gent, no? Sí, que, tant de bo. Que et vegin tocar tu i diguin, vull fer de gran el que està fent ell ara, no? Seria ideal, no? Sí. Però com deia Franz Liszt, la música és el cor de la vida. Per ella parla l'amor. Sense ella no hi ha bé possible i amb ella tot és bonic. I és veritat, és que la música ho és tot. Ja ho deia Beethoven, una revelació més alta que tota filosofia, no? Ha sigut un plaer tenir-te aquí, ja ho igualment, saps. Igualment, encantat. Molta sort, com diuen a França, molta merda. Molta merda. Molta merda, que t'atrepitxis i tot, saps? Vol dir que vas trepitjant escenaris i que vas tenir molt èxit. I endavant amb la carrera, tu, i que com estàs aquí a la Jonca, que ja ens anirem venint, però que ja sí. Tens un nou amic i un nou aliat als mitjans de comunicació, que ho sàpigues. Moltes gràcies. Un plaer. Encantat. Que vagi molt bé. I bueno, fins aquí a l'entrevista d'avui. Nosaltres continuem amb el programa, però fins ara mateix no marxeu. Us donem temps per fer un pipí ràpid i un got d'aigua. Però aquí ràpids, que seguim amb la tertúlia. Fins ara mateix.